això no ho posarem. Hola. No, bàsicament parlem del tema, parlem de com hem gravat això. Les tabús behind the scenes. Per primer cop. Què estem volent mostrar? Nosaltres estem deconstruint el fet de l'ejaculació femenina, que existeix, que és real. El fet que no busca només el resultat, no? Ejacular ràpid, i que si fas els exercicis dels vídeos de l'Aguilar, de l'Andrea Aguilar, d'Aigua Sagrada, de cop et començarà a sortir litres i litres d'aigua, no? És un tema que a dintre del nostre imaginari col·lectiu no existeix, i si existeix és pel porno, i se li anomena squirt. I nosaltres, fisiològicament, traiem aigua sagrada, i nosaltres volíem expressar-ho d'aquesta manera. Aigua sagrada. Si a tu et ve de gust experimentar, provar, conèixer el teu cos una mica més, endavant. Aconsella't, agermana't i busca. Però no esperis el resultat allò... Immediat. I que hagi de passar alguna cosa. És un procés Sí. i és meravellós. Sí. I el que també és meravellós és el fet de compartir aquestes experiències amb amistats, sense que hagi de ser un fet sexualitzat. Això. Ens hem de conèixer, ens hem d'acceptar, respectar i empatitzar amb la desinformació que tenim i ajudar-nos. Des de la naturalesa, la naturalitat, l'amor i la tendresa. No, aquí no li ha tirat la seva mare al tàmpax. Perquè a mi sí, en sèrio. Sí. O sigui, al principi de posar-te un tàmpax, doncs te'l fica la teva mare, Bueno, no? cada casa... És un món, sí.